Són les 8 del matí. Bon dia, Catalunya. Ahir en aquest estudi parlava el conseller de Salut. Mentrestant, l'exconsellera Marina Geli usava el Twitter per opinar del que comentava Boi Ruiz, i els oients s'angoixaven per com els podria afectar si es posaven malalts. Al Parlament, Artur Mas parlava de retallades, mentre l'oposició les criticava. Mentre Catalunya debat sobre la seva crisi, la resta de l'Estat calla sobre el tema. Ens ensenyen el camí. El doble hem d'estalviar, ens deia en aquella ja famosa carta al secretari d'Estat d'Hisenda. El doble, Mas, el doble. La resta, Madrid, l'Ajuntament més endeutat d'Espanya, Andalusia, la comunitat amb més funcionaris, el País Basc con su camisita y su canesú i el seu concert econòmic i que majetes los amigos catalanos perquè us donguin. Catalunya, mentrestant, posa a la senyera la imatge d'una tisora com a símbol nacional al 2011. El deute de l'Ajuntament de Madrid és de 6.500 milions d'euros. Barcelona en té 1.200, 5 cops menys que Madrid. 5 cops menys. No passa res. Madrid té més deute que tota la comunitat europea destinarà a investigació aquest any. El País Valencià té gairebé 2 punts més que Catalunya en volum de deute, un 16% del PIB. Dels 2,5 milions de funcionaris que hi ha a Espanya, 500.000 són a Andalusia. 200.000 més que tot Catalunya. Per no oblidar la famosa deuda històrica, que el govern espanyol es va perdonar de 1.200 milions d'euros fa uns anys. I aquí no retalla ni es perdona res. O esperen tots aquests el 23 de maig per fer-ho, l'endemà de les municipals. Si a sobre han d'escoltar declaracions com les de la ministra Leire Pajín donant lliçonetes sobre com gestionar els diners de la sanitat catalana, n'hi ha per agafar-li i dir-li que de la sang se'n pot dir, però comença a no sentir-se dir. Digue-li al teu president que pagui el que deu. Ha arribat un punt que la gent comença a dir que ja n'hi ha prou a Catalunya. Ja no són ni d'esquerres, ni de dretes, ni federalistes, ni nacionalistes espanyols, ni sobiranistes. Parlem d'aquest estat central que s'obre de veure com aquí estem amb les tisores amunt i avall, allà estan amb els seus faisanes, els seus fills del Chávez, els seus Gürtels i les seves successions a la presidència. De retallades, ni una. I la gent compara, des d'aquí, observa, veu com volen els míssils crítics insufribles des de Madrid contra Catalunya i se'n passa. I vinguen passar. I vinguen passar i la boca comença a estar plena, embafats d'aquest pa que s'hi dona. Ai, senyor, si aquest país anéssim junts. Ai, senyor, si ens entenguéssim els uns amb els altres sense tacticismes polítics. Ai, senyor, si fessin tots junts un me cago un cony que deia l'avi Soleil. Un ja n'hi ha prou. Perquè sí, ja n'hi ha prou de ser els idiotes de la pel·lícula. De cornuts ja fa temps que ho som, i no fa falta dir quants cops hem pagat el beure. I atenció, no parlem de la independència de Catalunya, parlem de la dependència d'Espanya.